El professor Eugeni és un gran geni. Tampoc cal que exagereu, no? Però és cert. Aturis! Això és un laboratori privat! Què passa? Eureka? Ets tu? Em dic Rebecca. No se m'escapa res. Aquí tens l'expedient. Al teu laboratori hi ha l'escola dels fixis. Aquest ballet n'és el professor. M'ha dit ballet? Si només tinc 150 anys. Et desafio, per una qüestió d'honor, a un duel. En cas que perdis, hauràs de publicar la vida secreta dels fixis. Tenim possibilitats de guanyar. Hola, Cinta. Què et sembla el meu laboratori submarí? Impressionant? Molt impressionant. Us presento els meus increïbles microajudants, els Crabots. Crabot, però què toques? Ho has trencat? Ves amb compte, el teu punt fort no és ajudar, se't dona fatal. I ara què es micolaràs? Un motor, un mirall! Més maldestre no pot ser, quiet, no toquis res! Crec que no ho podré arreglar, caldrà que torni a començar. Tu no ets res més que un robot, tot així t'estimo molt. Crabot, per mi ets el millor, Crabot, el meu campió. Els fixis jo t'estimo contra molt. els Crabots. Això ha estat increïble! Estrena als cinemes el 13 de novembre.